Rafael Nadal va deixar la raqueta i la preparació pel torneig de Rio durant unes hores i se va endinsant a l'embòdrom de la ciutat brasilera. El manacorí va poder comprovar com és la rua del carnaval més gran del món. Els seus acompanyants eren l'alacantí David Ferrer i l'extenista brasiler Guga Kuerten. La pluja que va caure sobre Rio no va impedir que Nadal disfrutés de l'experiència. La persona del carnaval, que Rio... Increïble, increïble. ¿Era como imaginabas? No, no sé, estas cosas no se pueden imaginar, es algo... Creo que inolvidable y una experiencia única en la vida. La sensación de estar acá, estando con todas estas personas. Una energía positiva fantástica, la verdad que muy, muy contento y agradecido por haber tenido la oportunidad de venir aquí a Río y conocer este evento tan singular y muy especial en el mundo. En aquestes fotografies se pot veure com de gran era la riella dibuixada a la boca de Rafael Nadal, símptoma que s'ho va passar a la mar de bé. Abans de desfilar per l'embòdrom, el número 3 del món havia entrenat amb David Ferrer. Demà Nadal debuta a Rio contra Tomás Bellucci, número 64 del món. Els dos tenistes s'han enfrontat tres pics, dos d'ells damunt terra batuda, sempre guanyant Nadal.